Bon dia, nenes i nens. Tinc aquesta capsa màgica i tinc un retolador, vareta màgica. Si amb aquest retolador dono un i dos tocs i dono tot una volta seguint aquesta rodona i ara obro, em trobaré amb un cor que és de dos colors, com el retolador, blanc i negre. Aquest cor, perfecte, agafo un altre retolador, torno a fer el mateix, un i dos, i ara, com que és el que ha dit, pot dir cuore, cuore, guarda. I ara veig que, uau, que bé, el cor s'ha tornat de color verd. I si ara agafo i torno a fer cuore, cuore, guarda, i obro, veig que el cor ha canviat també de color. Si ho torno a fer, finalment, cuore, cuore, guarda, ha tornat a canviar de color. Bé, sabeu que els mags no podem revelar. Hola, bona tarda. Bona tarda, tutores i tutors. Bona tarda, mestres. Ja s'acaben les vacances i et torno a estar a Barcelona. Mireu, aquesta caixa de color groc us la podeu construir vosaltres. És una caixa qualsevol, val de cartró, val de fusta, val metàl·lica, que s'obre i es tanca així lateralment. Si poses aquí cinta americana, ja ho tens solucionat. Què tenim a dins? A dins tenim un cor blanc i negre, que per l'altre cantó és de color verd. Una cosa. Segona cosa, si aquesta cara està folrada amb un full de color groc, aquí tenim també de color groc una cartolina del mateix tamany de la caixa. I després tenim un cor de color blau per un cantó i vermell per l'altre. I res més. En tot cas, he enganxat aquí un distintiu qualsevol, és igual, un gomet de color. Aquí hi ha una petita flor, que per l'altre cantó no hi és. És per saber en quin ordre he d'obrir la caixa. Bé, com es col·loca per començar? Doncs es col·loca el cor de color blau, la cartolina groga i el cor de color blanc. Ara, es tanca. I al costat tenim quatre retoladors. Per aquest ordre, el blanc i negre, que és el que es relaciona amb el cor blanc i negre, el de color verd, que és el que relaciona amb el cor verd, el de color vermell, que relaciona amb el cor de color vermell, i finalment el de color blau, el de color blau. Ara és qüestió de fer una miqueta de teatre, de tocar aquí una, dues, tres vegades, de donar una volta seguint aquesta rodona i de dir les paraules màgiques. Guarda, cuore! I ara, quan l'obrim, apareix el cor blanc i negre. Ara agafo el cor blanc i negre i, si estava a l'esquerra, el passo a la dreta, sense res més. Tanco. Per ordre, ara li toca el retolador de color verd. Toco una, dues i tres vegades, dono una volta, guarda, cuore! I quan ho obro, com que ho he tocat amb el retolador de color verd, apareix el cor de color verd. Si estava a l'esquerra, el poso a mà dreta. Com que he obert dues vegades pel cantó que hi ha el gomet, ara dono la volta tot parlant i l'obriré dues vegades per al revers, o sigui, el cantó que no té gomet. Per ordre, toca el vermell. Una, dues i tres vegades, guarda, cuore! Ara obro i em surt el cor de color vermell. Com que me'l trobo a la meva dreta, el posaré a la meva esquerra. Tanco!
finalment el cor, el retolador de color blau. Dono una, dues i tres voltes, guarda, cone, obro i m'apareix el cor de color blau, que com que està a la meva dreta, el poso a la meva esquerra. I ara el tinc a punt per tornar a començar. Per tant, si ara agafés el retolador de color blanc i negre, tornaria a haver el cor de color blanc i negre. Bé, fàcil per nens i nenes més petits, infantils i preinicial, fins a 7-8 anys, i així de senzill. S'ha de practicar unes quantes vegades l'ordre en què s'ha de fer. Res més, fins una altra. Adéu, adéu, que vagi molt bé.